Doncs estem molt contents que la Casa Elizalde aquesta tardor hagi comptat amb nosaltres, amb el grup d'advocats joves, per donar un curs sobre el que serien les preocupacions que pot tenir una persona física en les qüestions del dret. Començarem les nostres sessions parlant una mica del dret de família, de les crisis matrimonials, del dret de successions, les herències, que a tothom ens ha tocat de prop, el tema de, per exemple, el tema de l'arrendatari, els lloguers. L'Alexander ens ajudarà amb el tema de la protecció de dades. Sí, parlarem sobretot de quins drets digitals tenim com a ciutadans, què poden fer les empreses o les administracions públiques amb les nostres dades, amb la nostra informació. També farem una altra sessió específica de dret penal que ens ajudarà a poder comprendre tots aquells processos que han sigut televisats i explicarem certes qüestions del tema i molts altres temes que també tocarem, com per exemple els temes de seguretat social, els tipus de contracte laborals que poden haver-hi, les incapacitacions, les baixes, moltíssimes coses que ens han tocat, que ens toquen i que ens tocaran. Per tant, us esperem en el proper curs i esperem que us hi inscriviu. Moltes gràcies. Gràcies.